Ha afirmat que els estatuts del partit contemplen altres mecanismes en cas que hi hagi dos o més candidats en un municipi. Bauzà ha fet aquestes declaracions durant la celebració avui hora baixa de la Junta Directiva Regional celebrada a Palma. El president ha dit que la Junta Local de cada municipi, inclosa la de Palma, triarà el seu candidat i que respectarà la decisió de cada junta. Nosaltres no fem primària, nosaltres tenim uns estatuts on se defineixen perfectament de quina forma, de quina manera se trien a tots els candidats. El que fem és ja delegar en les juntes insulars perquè siguin elles, a cada una de les illes, les que definisquin el procés i els temps amb el qual cada una de les juntes internament elegirà el seu candidat d'una manera natural, com sempre s'ha fet en el partit i com així també ho defineixen i determinen els nostres estatuts.